Bé, doncs, bona tarda a totes i gràcies per assistir a la segona conversa del mes de Sant Jordi de la Societat Recreativa. Em permeteu, abans de començar, i especialment a les persones nouvingudes, que faci una referència a la comunitat lectora que hi ha camuflada entre vosaltres. A les nostres sessions ja sabeu que tant el meu pare com jo obrim la imaginació i us deixem entrar en el nostre món, amb música, amb imatges i amb les interpretacions que van naixent de les lectures que fem. Hi ha gent que no pot llegir i contant històries les fem lectores vives. Diré que m'ho he inventat, us dono gairebé la meva paraula de que avui no us explicaré cap mentida. Simplement compartiré el que recordo. Diré que m'ho he inventat va ser un regal. Podria dir-vos que de Nadal o d'aniversari, però m'agrada pensar que simplement em van tenir en compte. Recordo que em va cridar l'atenció el color i el títol, diré que m'ho he inventat. I en llegir la contraportada, una recerca, l'elixir de l'oblit, la mala filla, i en una de les primeres pàgines una frase de Lovecraft. Vaig pensar, diré que m'ho he inventat, recerca, mala filla, Lovecraft? I aleshores em va venir a la memòria el següent. Desgraciat aquell a qui els records de la infància només li porten por i tristesa. I, tanmateix, em sento estranyament content i m'aferro desesperadament a aquests records àrids, quan la meva ment amenaça momentàniament d'estendre's cap a l'altre. Potser aquí és on comença tot, en aquest espai incòmode entre el record i la invenció, entre allò que ens fa mal i allò que, malgrat tot, ens hi aferrem. Un territori on la memòria és fràgil i on el relat es construeix en fragments. I és precisament aquí on ens trobem a la seva autora. Avui tenim el privilegi de conversar amb Marta Marín Domín, i també investigadora i professora que ha convertit la memòria, l'exili i la identitat en l'eix d'una obra profundament personal i aleshores universal. A Diré que m'ho he inventat ens convida a evitar aquest territori incert, on recordar i imaginar no s'exclouen, sinó que es necessiten. Un llibre que no busca ordenar el passat, sinó escoltar-lo, no tancar preguntes, sinó obrir-les. Abans de començar la conversa, ens agrairia escoltar-la. Que sigui vostè qui posi veu a aquest record, a aquesta recerca, a aquest diré que m'ho he inventat, que ens ha portat avui fins aquí. Moltes gràcies. Gràcies, Olga. Gràcies. I gràcies a tots i totes, sobretot vosaltres. No sé si estic millor dreta. Bueno, començo per aquí, que fa molts anys que soc professora i ja estic acostumada a estar dreta, si no molesto a ningú. A més, com que soc tan alta, ja va bé. Bé, us agraeixo molt aquesta invitació per, a més, parlar d'aquest llibre que trenca una mica, potser desconeixeu l'anterior, el Fugir era el més vell que teníem, i és un llibre, el Fugir, que és, si pot tenir una melodia, jo diria que té una melodia més aviat dolça, i aquest és un llibre que, sense ser necessàriament dur, és una mica més cru. No sé exactament quina és la diferència entre la duresa i la cruesa, però és més difícil d'empassar. I amb això també hi vaig jugar. Hi ha unes quantes picades d'ullet a les persones que han llegit el Fugir. I us en dic un exemple. Quan es tracta de recuperar la memòria, i aquest era el cas del Fugir, era el més vell que teníem, que comença sent una mena de diàleg entre la veu narrativa, que sóc jo, i unes memòries que va deixar escrites el meu pare de la seva experiència com a nen de la guerra i l'exili. Aleshores, allà semblava que quedés clar aquesta relació estreta entre la veritat, la memòria i la història. I aquí, en canvi, m'ha agradat una mica desmentir aquesta relació, aquesta equivalència tan fluida que pretenem que hi ha entre el record, el que ha passat i la memòria, i dir que el que s'escriu no se sap mai fins a quin punt és realment la fidelitat a la veritat o el que s'ha imaginat. De fet, si poguéssim dir, em sembla a mi, la gran diferència entre la història i la memòria és que la història
o la historiografia, la metodologia de la història és provar els fets que se sap que han passat, no? Podríem posar qualsevol data que ens vingui a la memòria, mentre que la memòria és la recreació, molt més personal, per tant, i molt més vulnerable, molt més fràgil, perquè està sotmesa a molts elements. No només a aquesta fragilitat que tenim de la memòria cognitiva, que a mesura que passa el temps pot ser que se'ns vagi fent més vulnerables, sinó una cosa encara que a mi em sembla molt més interessant de la memòria, que és dir-nos a nosaltres mateixos que allò va ser veritat. I moltes vegades, si ara ja parlem de situacions conflictives o que podem considerar traumàtiques, allò que recreem a la memòria és justament allò que no, contràriament al que podem pensar, es fa memòria o es recorda d'allò que podem recordar. Si no ho podem recordar, és una situació traumàtica, no? Aleshores es recorda d'una manera involuntària a partir dels somnis o de malalties somàtiques, no? Que us he d'explicar, hi ha gent aquí que està molt dedicada a les qüestions de psicologia. Però bé, aleshores jo jugava una mica amb la dificultat de traslladar, volguda en aquest cas, de traslladar a la literatura uns records. I porto uns quants apunts perquè en aquest tipus de llibres, a veure, concretament a la gent que no l'heu llegit, que suposo que sou la majoria, tracta d'una cosa que sembla mentida com els tòpics, les frases tòpiques ens dirigeixen també la lectura d'una obra en aquest cas. Molta crítica diu és un llibre sobre la relació entre mare i una filla. No. És la reflexió d'una filla sobre la mare. El que sent la mare és suposat. I aquí està on entra això, diré que no és veritat. Quan nosaltres, des de la literatura dic sempre, intentem esbrinar d'una relació el que l'altra persona ha sentit o ha fet, evidentment aquí entra el camp de la nostra percepció subjectiva i de la nostra imaginació també. Per tant, és un llibre no sobre la maternitat, sinó sobre un sentiment que encara no té nom i que n'hi hauríem de dir fillestrat. O sigui, la nostra posició de filles. I insisteixo en dir filles perquè és molt diferent un fill amb la mare que una filla amb la mare. Simplement pel fet de tenir el mateix cos biològic, ja és una relació diferent, et pots emmirallar molt més amb el cos de la mare, en principi, que és un doble, o tu ets el doble de la mare, depèn de com es vegi, que no pas amb una persona que té una forma diferent. Aleshores, com que quan es parla de relacions parentals sembla que s'escriguin llibres i també relacions difícils que siguin d'autoajuda, doncs vull fer un anunci del que no és aquest llibre. Bé, aquest llibre no és un llibre d'autoajuda, us ho dic per preparar-vos si mai us interessa llegir-lo, no és un llibre d'autoajuda, no vol això, celebro que hi hagi llibres d'autoajuda però aquest no ho és, tampoc és un llibre terapèutic, malgrat que algunes persones m'han dit coses curioses després de la lectura, la gent m'envia e-mails, ho podeu fer sempre que vulgueu, i clar, el que me n'he adonat que ha ajudat aquest llibre, alguna de les persones, és a posar paraules a alguna cosa que potser ha fet por o vergonya. No sé si us hi podeu sentir identificats, identificades, però de vegades parlar, explicar-nos a nosaltres mateixes una relació que no hem tingut gaire afortunada amb el pare o amb la mare ens pot fer sentir malament, des de la culpabilitat a la vergonya, etc. I abordar això, justament, això sí que ho vol abordar el llibre. Trencar una mica el mite aquest de la sacralització de la relació materna i sobretot parlar-ne des del punt de vista de filles, perquè és molt curiós, i també ho dic en el llibre, no sé si us recordeu els que l'heu llegit, que la manifestació d'aquest amor sagrat
fins ara s'ha portat tatuat, però ho han portat els homes, no? Amor de madre, o amor de mare, jo sempre l'he vist en castellà. És molt interessant amb el contrast de la virilitat d'aquests homes de ja fa uns anys que en la seva musculatura portaven alguna cosa de la mare. I en canvi les dones potser ho portem sempre sobre la mare, justament per aquesta imatge doblada que ens dona pertànyer al mateix sexe. No cal que diguem que la mare està a sobre perquè la portem i algunes vegades probablement en excés. Per tant, no és un llibre de psicologia, malgrat que pot ressonar psicològicament a moltes persones perquè parteix d'una experiència. El llibre, abans que tot ja ho he dit, és una exploració d'aquesta relació difícil d'una filla amb la mare. I el que m'ha interessat tant en el llibre anterior com en qualsevol cosa que he escrit, que pot ser una mica, fins i tot una mica més acadèmica, és explorar tensions sobre un tema o sobre una relació. De vegades, no sé si estareu d'acord, podeu intervenir, perquè és molt pesat sentir-me a mi, potser tanta. Jo no tinc problema a parlar perquè ha estat la meva professió, però entenc que de vegades veia badallar els estudiants. Bé, clar, el que passa és que quan vaig per tantes branques aleshores se'm perd el fil. Les tensions. No m'agrada gens èticament parlar de blancs i negres, de coses molt estables, de situacions molt estables, però literàriament això també és molt poc interessant perquè no crea personatge. Un personatge podem dir que està més elaborat quan més complex és, per tant, com més contradiccions té, com més sortides inesperades pot donar per qui el llegeix. Però si fas personatges que són molt uniformes i molt segurs de si mateixos, clar, et pot interessar fer un personatge així, però potser l'abordaràs d'una manera crítica. Per l'actor serà més interessant el que diu la veu narrativa d'aquest personatge que no pas el que fa aquest personatge, que ja sabem què farà perquè és tan monolític. Bé, aleshores, en la qüestió de la mare, si partim de l'experiència de la filla, seria fàcil, relativament fàcil, dir, molt bé, aquesta mare tenia unes característiques especials que la feien ser una mare difícil, el que en termes més convencionals podríem dir una dona poc adequada per ser mare. Però ara us parlaré de com s'estructura el llibre i potser s'entendrà millor el que estic dient, però el que també m'ha interessat és explorar la filla i preguntar quan s'és una bona filla. Com que són funcions socials, de fet sí, de la biologia en fem una funció social, què és ser una bona filla? Una bona filla pot criticar la mare, una bona filla pot tenir gelosia de la mare, una bona filla pot fer botifarra a la mare, per exemple, o ha d'estar senyida a la mare, m'enteneu? Els grisos, o més que grisos, les complexitats de la relació és el que permet la literatura del jo. Sabeu que depèn de quina cultura, la literatura del jo està molt ben acceptada i depèn d'altres cultures no ho està gaire. Trobo que a Catalunya no ho està gaire. Encara m'estic fa molt temps, fa 5 anys que he tornat del Canadà, jo he viscut 25 anys al Canadà, i em pregunto quines són les circumstàncies perquè una cultura s'accepti o no s'accepti parlar del jo. Aquí es considera, diuen els crítics, que és molt narcisista, que es mira molt al malic. Jo no hi estic d'acord, pot ser, això podria ser, però normalment hi ha una literatura del jo on la veu narrativa que coincideix amb l'autor o autora es despulla molt, i es despulla per mostrar potser quines són les debilitats del jo com a personatge. I en aquest llibre hi ha també les falles de jo com a filla, podríem dir.
Bé, aleshores, l'Olga ha esmentat, finalment que quedi clar, perquè això sí que de vegades sap greu que no es valori quan es toca. Clar, quan la temàtica pot ser més interessant, potser el format del llibre queda una mica en segon pla. Però l'objectiu principal ha estat fer una obra de literatura, una obra literària, i això s'ha de tenir en compte, perquè una obra literària vol molt esforç, no és només trobar les paraules boniques, sinó trobar la forma també. I aquest llibre és un llibre difícil, m'ha estat una mica difícil d'elaborar per moltíssimes circumstàncies que ja us aniré explicant o que podem entrar-hi. Aquest llibre s'inicia en un moment en què, en el moment que tots hem patit, març del 2020. Jo em trobo amb les universitats canadenques tenen trimestres de recerca i jo aquell primer trimestre de l'any soc a Barcelona al pis dels meus pares, tots dos ja estan morts i quan jo vinc a Barcelona m'allotjo en el pis dels meus pares. Què passa? Jo havia de tornar al mes de maig a fer cursos d'estiu a la universitat i no puc sortir. No puc sortir no només perquè no puc sortir del país, sinó perquè el Canadà, tot i ser canadenca, i no em deixen entrar, i la universitat tanca i no obre fins després de 2 anys. Soc de les primeres persones que va començar a fer classes per Zoom. Era realment, tots vam patir en diferents nivells aquesta qüestió planetària, però era bastant difícil perquè a més jo feia classes de vespre al Canadà. Això volia dir que les feia a la 1 de la matinada. I bé, això em va fer repensar també el tornar. Faig un incís cultural perquè aquest llibre també té molt d'interès en fer veure que hi ha altres cultures. Per què van tancar les universitats d'una manera tan ferma? Allà els estudiants, normalment quan tu has estudiat en una ciutat, posa-li Toronto, que és on vivia jo, no pots fer cursos de doctorat, per exemple, o màsters de la mateixa universitat. Es considera massa proper que crees enxufisme, per entendre'ns, i te n'has d'anar molt lluny. El que vull comentar és justament que els estudiants, Canadà és molt gran, venen de molt lluny i tenen les famílies normalment a 500, 1.000, 2.000, 4.000 quilòmetres de distància, pot ser de costa a costa. Aleshores es va voler protegir molt els estudiants, les residències van quedar tancades, se'ls cuidava i qui va quedar a fora, perquè va coincidir també amb Setmana Santa, no se'l permetia tornar perquè a les residències no es fessin contagis d'aquests. Bé, us explico, aquesta va ser la història. Aleshores em vaig trobar vivint, fins no saber quan, a Barcelona, al pis on havia viscut la meva mare i el meu pare. Però bé, el que m'interessava, clar, era un univers, si ho recordem bé, el confinament és una cosa que ens remunta molt a les pestes de l'edat mitjana, i no? És una cosa mèdica, hi ha pesta, estàs proper a la mort, a la malaltia, i vaig viure aquell pis amb els ulls de la meva mare, que era una persona sotmesa a canvis mentals bastant bruscos de vegades. I aleshores, el mateix maig o abril, els investigadors, hi ha una llavor, vaig començar a escriure sobre què era viure en aquest pis. I em va sortir un relat que va publicar la revista Núvol, que després van convertir en un petit llibre, que és un extracte, és la primera vegada que ho dic en una presentació d'aquest llibre, però m'ha semblat interessant. Aquest llibret molt petit que podeu trobar en edició electrònica es diu Covid-19, nous interiors per a un exterior inèdit. I
comença així, si us sembla bé, perquè aquesta és exactament la llavor d'aquest llibre. Recordo la Marina en aquest pis, mirant-se l'avinguda rere el finestral, uns ulls bruns, petits i penetrants, sempre més enllà dels edificis, més enllà del cel, foradant com una piconadora tots els obstacles. S'estava dreta, amb els braços creuats a l'esquena, sense tocar els vidres, imposant ella sola la distància amb el món, controlant exactament el grau de contacte que volia tenir. Jo no hauria gosat distreure-la. Me la mirava des de la porta, amb molta cura de no respirar. De ser descoberta, jo hauria passat a formar part de les criatures malignes que de vegades li tancaven la vista, com qui tanca un jardí entre 4 parets urbanes. O com aquelles altres criatures que li esgarriaven les parets i el terra i aleshores s'havia de passar tardes i nits senceres netejant el pis per purificar-lo. Aquests dies sóc jo qui al pis de la Marina mira pel gran finestral que evoca a l'avinguda. La Marina fa temps que és morta i jo he heretat un espai en el qual no pensava pas habitar, de no ser temporalment, a les meves estades a Barcelona, provinent de Toronto, la ciutat on visc i a la qual no puc tornar. Això és un fragment. I aleshores, doncs ja tenia, sense voler, un tema. Estàvem tots tancats i el meu fantasma va començar a viure. No era el meu, sinó el fantasma de la meva mare. La primera vegada potser que vaig sentir que una casa molt modesta, que no és un castell, sinó és una casa de classe treballadora, podia tenir fantasmes. Per tant, les cases, si per tenir solera han de tenir fantasmes, us asseguro que totes les cases en poden tenir, des d'una cabana fins a un pis de la Meridiana, no? Aleshores... En aquell moment va ser una necessitat posar-se a escriure de la mare? Sí. A mi que referir, no va ser dir que era un projecte que tenia pensat. Va ser en aquell moment que va dir ho necessito. Això de necessitar és una mica relatiu, quan s'escriu. Vaig trobar... Clar, qui escriu no sap mai ben bé per què escriu, però vaig trobar que podia donar que tenia prou qualitat el tema per ser abordat literàriament. Per treballar, a veure què donava de si. I emocionalment preparada? No. No, ho vaig passar molt malament. No. Sí, aquest llibre s'ha escrit amb dificultat física. No vull mitificar-ho, però sí, la creació és igual que fas un pot de ceràmica o una pintura. Si tens una cosa personal, no sé mai, jo vaig agafar la Covid justament el 13 de març quan es va tancar el país i el món i va ser un Covid, no sé si algú de vosaltres es va tenir el Covid primer, molt dolorós, que va deixar moltes seqüeles. I no sé exactament, em costa destriar si va ser també molt dolorós per la seqüela Covid o tot plegat una mica. Va ser una mica com una trampa, no? Arribar allà i que la tanquessin, Una mica, sí. no? I diguessin, ara vas estar aquí i què faràs? També, sí. Sí, bueno, hi havia... Clar, sort d'internet, us imagineu això en països sense internet? O amb gent simplement que no tenia connexions i el Zoom ja s'havia inventat, però els creadors del Zoom no esperaven pas que aquesta plataforma arribés a ser d'ús tan immediat ni... Marta, del que el vídeo sí s'agafa res i del que ella ha dit, jo crec que també es pot com que ens podem veure reemplaçats. Moltes filles amb mares molt... però que hi ha algun punt que pot ser, no? I també tot el trajecte que la filla fa per reconèixer i d'això ho agafo i això no ho agafo, me sembla molt maco al final, no? Com pot situar-se d'una altra manera. I això és un treball que jo crec que perquè les filles, que tu dius, a vegades tenim una relació molt enganxada amb
està allà molt present. I aquest és un treball que moltes vegades ens porta molt a més enllà de la mare que tinguem. Perquè sempre hi ha els discurs amb tota la Sí, és això. Hi ha una cosa que surt en el llibre, que, bé, el llibre perquè ho entengueu, perquè com que faré referències que potser no s'entendria. Té una estructura literària que si voleu en parlem perquè és poc habitual. Té tres parts, això és normal, però són tres gèneres literaris diferents. Aleshores, el primer, sense voler imitar, però s'inspira amb el relat gòtic, vol fer por. Vol fer por perquè... Per què? A veure, de la mare, el que a mi m'ha quedat més com a record ha estat quan jo era petita. I aquesta veu d'una nena és el que inicia la primera part. No és ben bé així, veig que hi ha més parts encara d'aquest llibre, de les dites, sí, les que no estan marcades, perquè el pròleg no és una nena, i us el llegiré el primer paràgraf, si voleu. El pròleg està inspirat, aquí marca la necessitat que comentaves tu. Jo diria que el confinament em va donar l'oportunitat, però la necessitat venia de molts anys, de la seva mort, d'un dol. Aquest dol sí que està representat en com s'inicia el llibre. La meva mare va morir a l'Hospital de Sant Pau, de Barcelona, que és ja, no sé si hi heu estat, és una mica, no és gòtic real, és un neogòtic modernista, que per cert on va morir ella ja no existeix. Això també s'hi haurien de mirar, els planificadors urbanistes, perquè els hospitals per una ciutat són molt importants, on hi ha la memòria afectiva també dels seus habitants, on naixem i on morim, i els altres. I cada vegada que destrossen un pavelló penses, bueno, ja s'han de fer coses, però jo crec que m'ho rumiaria abans de tancar pavellons, però en fi. Aleshores, va ser una mort conflictiva, jo crec que la meva mare no la van atendre de la manera que calia, com suposadament pensem de molts familiars quan es moren. I em recordo una nit al jardí de l'hospital i vaig pensar, si fos un llop, ara udoleria. No sé si hi havia lluna. En el llibre li poso lluna perquè és de lo més romàntic que ja ens podem, no? I la narració és una persona que es comença a convertir en una gàrgola i que el que vol és udolar, però és de pedra i no pot. És un conte una mica, podria ser Lovecraft salvant les distàncies, no? Però endavant, Olga, si no, millor que pari. Aquest punt inicial, que si el vol llegir és espectacular, sembla com una necessitat d'alliberar-se. Llavors, no sé si està al lloc correcte del llibre, perquè és veritat que queda com una miqueta allà que ha passat. No és una nena, és veritat, és una dona, és una persona que necessita alliberar-se i està tan enganxada que encara que vulgui udolar no pot, perquè a l'estar-se fent pedra arriba a no ser res, que és una mica com l'Estrany, quan diu no sé on he nascut, no sé qui soc, no sé com s'escolta la meva veu, i quedes com totalment fixada dintre d'algú que t'està angoixant molt, que després, quan llegeixes la segona part i veus que es troba dintre de la casa sense poder sortir, és de manera simbòlica com es va trobar, potser.
Sí. No hi havia pensat, però clar, hi ha un... Després, el que a mi em crida molt l'atenció és contínuament el paral·lelisme amb l'animal, la bèstia mare, els bisons, les urpes, la lleona. Com imaginem o com veiem realment el que vol dir que no és un animal, però sí que el comportament és com un instint continu, per part de la mare, però també per part de la filla, perquè la filla és una presa. Llavors, sempre té com tots els sentits alerta, aviam com entra, què fa, com es mou, si fa segons que cosa m'he d'anar al llit, he de fer-me la dormida. I això jo li volia preguntar, té de veure amb la portada del llibre? És que no l'entenc, la portada del llibre. Sí, ara hi arribem, perquè és que la primera part aquesta, que és com que dic que és de conte gòtic, aquí vaig voler fer, clar, com parles com una nena de la por que has sentit. Aquest llibre a molta gent li sembla que és una mare molt cruel, que és molt abusadora, però la veritat és que em sembla que no hi ha ni una cleca, eh? No, és interessant. És una nena que està espantada. I aquesta por, jo em pensava, nena, por, és un conte. Ha de ser, la manera d'explicar-ho, ha de ser un conte, és fins a quin punt aquesta nena què ha imaginat. Però bé, des d'un punt de vista ja més mèdic, si volem, les persones que estan una mica desequilibrades mentalment, no sé com dir-ho d'una manera que no soni molt mèdica, però sí que tenen canvis de caràcter, que estan deprimides o eufòriques, etc., una maníaco-depressió podria ser, doncs jo crec que generen fills i filles que estan molt alertes. És com també quan s'és fill o filla d'una persona que és addicta, perquè tenen un canvi, simplement canvis d'actuació, no saps si t'estimen o si t'ignoraran. Aleshores crea gent molt alerta. I la nena d'aquesta primera part és una nena molt alerta, com si estigués alerta doncs perquè vindrà això, una pantera, un lleó, un bison. Però també aquí he volgut retre homenatge al Canadà. Al Canadà hi ha bisons i l'home i la dona europeus els van gairebé extingir. Però també això d'escoltar, les cultures indígenes senten molt més que no pas podem fer-ho els europeus, almenys urbans. Senten el bosc, senten doncs això, quan vindrà un bisó, quan vindrà fins i tot, no sé, una formiga segur que no, però és una relació molt diferent. I aleshores això és un homenatge també al Canadà, introduir una mica de mitologia, encara que el lector potser no se n'assabenta massa, però com que després, a la tercera part final, que és on parla la filla sí que fa un acte a les cataractes del Niàgara, una mica allà es desprèn de la seva mare, deixa la seva mare al Canadà, d'alguna manera. No us dic què, perquè si la llegiu ja veureu què. Això també és una cosa que a mi, com que la meva família materna és o era francesa, la família del meu pare també és de l'exili, hi ha una cosa molt dolorosa pels exiliats que és deixar els seus morts en el país quan ells s'han de moure, no? I fins a quin punt també jo no he fet una cosa una mica cruel deixant una cosa de la meva mare a les cataractes del Niàgara, no? Però també m'agrada perquè és una manera de ser-hi jo. Com explicava el meu pare que la seva mare havia estat enterrada a França, no? I no sé, ara em sento com la ciutadania potser s'hauria de donar també per la gent que té els morts en tal país, no? Les meves famílies tenen morts a França, doncs jo, per què no puc votar a França? També els morts potser també tenen dret a ser ben tractats, no? Bé, en aquesta primera part del conte gòtic el que he recuperat, he volgut recuperar no només la història de la meva mare, que en bona part és inventada perquè jo no puc saber tantes coses i està molt literaturitzada, sinó les dones
d'una època. Les dones que, sent de classe obrera, la classe obrera està molt poc literaturitzada i quan ho està, o està maltractada o està superidealitzada, com ho feien els revolucionaris del segle XIX. Està molt bé, però tampoc cal, no? I aquí vaig a la foto. La meva mare era una persona, ara us llegiré un fragment, si us ve de gust, que explica com jo m'imagino que van entrar. La meva família materna va fugir de la Primera Guerra Mundial. Era bastant comú que vinguessin a Catalunya. L'altre dia, justament, com que fa relativament poc que he tornat, ara faig el periple que fa molta gent quan torna al poble, no? Va veure els cosins que fa 30 anys que no ha vist i m'ensenyen cartes i la veritat són bastant emotives, però què feien? Qui venia a Catalunya? O al País Basc probablement i a Navarra els hi ha passat el mateix, però a Catalunya especialment venien per què? Venien les vídues, sobretot, amb fills, dones que s'havien quedat soles perquè el marit va ser una carnisseria a la Primera Guerra Mundial. Bé, és el cas de la meva família, van venir amb unes nenes, una nena que era la meva àvia. Per tant, va venir la meva besàvia. I què passava, a més, per què Catalunya? Perquè hi havia una burgesia molt afrancesada que demanava institutrius o cuineres franceses. Era el cas, la meva besàvia era cuinera de professió o brodadores, que ho va ser la meva mare. Aleshores treballaven per aquesta burgesia que considerava que tenia més classe tenir minyones, brodadores i cuineres franceses, perquè cuinaven com la burgesia europea afrancesada, no? I aleshores he volgut recuperar aquesta història investigant, per exemple, investigant les brodadores, no? La història dels brodats. I vaig anar també al museu, que us el recomano si no hi heu anat, al d'Arenys, que és com aquests museus que sembla que tot estigui a Barcelona, mentida. Hi ha museus que són una delícia i el d'Arenys, de brodats, ho és, ja aneu-hi, perquè a més es fa un traçat de com han estat de maltractades les brodadores, però bé, aquesta va ser la intenció de com una noia, que era en aquest cas la meva mare, com tantes d'altres, que tenien certes vel·leïtats que no s'adeien amb la classe social, no van poder-les dur a terme mai. La meva mare volia ser actriu, aquí, i estava preparant-se per això, anava a càstings, en ple franquisme, amb el risc de ser considerada una noia lleugera, no? Era el que volia fer. I aleshores jo no tinc molta informació, aquí trobareu la descripció d'un càsting que no el va passar ella sinó que el vaig passar jo, perquè clar, òbviament, jo de joveneta també volia ser actriu, fins que vaig sortir d'aquest... La meva mare, a més, era una gran cinèfila, com tanta gent de l'època, i sota una dictadura, perquè era la fàbrica de somnis, però creieu-me que la meva mare se sabia el nom fins i tot de qui feia el vestuari de les pel·lícules, es quedava, es llegia els crèdits, abans no hi havia internet, no podies consultar, o sigui, anava al cinema. Qui em va introduir al cine va ser la meva mare, com tantes altres persones, però és un homenatge a aquella època i la tristor d'una dictadura que no va deixar la gent florir, no? Per classe social. Aleshores, aquí està això. La portada és que això sí que és una mica un malson dels autors. Són les editorials. Quan el teu llibre surt en una editorial que és una multinacional, Edicions 62, Planeta, qui decideix les portades són els comercials.
amb uns criteris potser bastant diferents al que tu esperes del teu llibre. Hi havia aquí un ocell i una nena cridant. Semblava Hitchcock, però jo vaig pensar, no, deixeu-me triar una fotografia, i la vaig triar jo, que és una figurant, no és una gran actriu, aquesta dona és una figurant, no? Bé, i aquí està el misteri d'aquesta portada, que jo no l'hauria escollit així, però ja que s'havia de posar una portada amb... Voleu que us llegeixi l'entrada aquesta com imaginava jo l'entrada de la meva família francesa? No llegeixo extraordinàriament bé, però bé, aquesta família era protestant. Són coses que de vegades pensem, ui, clar, sí, què, protestant no és ser budista, però dels exilis i de les immigracions de vegades no prenem en compte com és de difícil canviar de tot, no? No només de llengua, sinó de manera de menjar. Bé, aquest capítol no us el llegiré tot, no patiu, una pagineta i mitja. Es diu Estranys al paradís. Diuen que van arribar amb la ràbia al cos. Havien baixat per Llemotges, procedents de París, amb trens que feien parades a moltes ciutats abans d'arribar a Bordeus i després a Tolosa, on van haver d'esperar un dia i mig. Van arribar, doncs, rabiüts a Barcelona, d'un viatge massa llarg, d'uns cossos que estaven de dol encara sense saber-ho, perquè només tenien pressa, per trobar feina, per escapar de la pobresa, per oblidar la guerra. Diuen que un cop arribats els va colpir, com si no s'haguessin aturat a pensar-ho abans, haver d'abandonar la seva llengua, una llengua que donaven per descomptada i natural, i que de mica en mica se'ls va anar fent com una nosa, un romanent, un signe que indicava que provenien del mateix lloc i res més. També van haver d'abandonar els aliments, la manera de cuinar, la de vestir-se i la de resar. Resaven poc, però resaven. Anaven a temples sense imatges que altres protestants arribats abans que ells en aquella ciutat els van indicar, tot avisant-los que per a la gent del país allò era vist com una raresa. Geniuts encara més quan, arran del primer mort de la família, en terra aliena, van tenir la certesa que no tornarien mai més al lloc d'on havien vingut. Desposseïts de l'esperança de tornar, es van passar encara d'una generació a l'altra la més insuportable de les ràbies. La d'haver d'acceptar que en aquella ciutat als morts no els era permès el contacte etern amb la terra, les baboses i els cargols. Sabeu que, com tants altres religions, la protestant no enterra amb taüts, sinó que enterra en contacte amb la terra. I aquí hi ha en francès l'oració protestant dels morts. Van arribar a Barcelona rabiüdes també les dones, de les agressions patides durant el viatge, d'haver vist morir de fam i malaltia els fills de les altres dones i emmalaltir els propis. Abaixaven el cap amb l'esperança que les parpelles els fessin de tel per privar-se de veure tot allò per què passaven. Rabiüdes de ser obligades a oblidar. Pretenien no veure les taques a la roba, tot i que la brutícia els venia de nou. Durant el viatge van haver d'oblidar la roba blanca i les puntes amidonades, les cremes de mans per suavitzar les asprors, la colònia, les gases per a la menstruació i el lleixiu per rentar-les. Algunes havien partit cap a Barcelona amb una promesa de feina, com la Louise, la meva besàvia, que havia estat cuinera en una casa burgesa a Lió i després a París, i que ara, vídua de guerra amb 2 fills, havia acceptat d'anar a viure a l'estranger a servir uns amos barcelonins que tenien un pis llarg i estret amb una cuina que volien regentada per una francesa. Bueno, això és interessant perquè aquesta ràbia que jo m'imagino em serveix per començar a construir un personatge que és la Emma. Per què Emma? Perquè, evidentment ja heu vist que la meva mare es deia Marina.
Perquè com que estic entre el camí entre la veritat i la ficció, més ficció que veritat, perquè com haig de jo reconstruir un viatge que no m'han explicat i que m'imagino. O sigui, l'únic que m'han explicat a mi és que van venir de París a Llemotges i que van arribar a Barcelona. Això m'ho he hagut d'imaginar. Aleshores, si jo poso el nom veritable de la meva mare, és una traïdoria a la seva història. I M és un personatge de novel·la, tot i que té un pòsit del que jo he anat recollint de la meva família. I és un joc, també. Clar, aleshores, quan qui llegeix el llibre va a la part realista i veu Marina, clar, suposo que ja fa... A mi la sensació que em donava era com que volia marcar les distàncies per poder escriure sense posar-se ni a favor ni en contra, si no sé... Bueno, aquí la distància ja hi és perquè, com que no està feta amb el jo, aquesta part la vaig disfrutar més perquè, a més, com que intenta sempre ser més descriptiva, més propera al que seria una novel·la convencional, té frases més llargues. És un gènere, clar, és molt més compromès per qui escriu, escriure en tercera persona. Allà ho dius tot, el que t'agrada i el que no t'agrada. I aquí, bé, és una altra mirada, és l'última part la que se'm va fer més difícil, que és una part més realista, de frase molt més curta. Si voleu us faig una comparació perquè veieu l'estil diferent. En el conte, M li posa 2 noms a la seva filla. Sí. Aquí això és una volada meva, Aquí jo no sé ni... Com que vaig trobar que et donava... És una volada meva molt forta, però em va semblar... Clar, si busquem que és una mare amb problemes mentals... Però amb problemes mentals perquè tenia aquesta complexitat o per tot el que va haver de passar, no ho sap? Bueno, aquí està. Suposo, tirant així pel broc gros, que els bojos en una societat igualitària i feliç també serien més feliços. La bogeria i la infelicitat no van necessàriament... Sí, que de vegades passar un trauma durant molt de temps pot també arribar a crear algun tipus de trastorn. Clar, en un poble, corregiu-me si us plau, en un poble jo crec que una persona, pel broc gros, si us plau, hi ha una persona boja, que no té per què ser un insult, jo crec que és més feliç, viu més acompanyat, està acceptat, ell té una funció o ella, de vegades diu coses que et sorprenen, caram, quina saviesa, o sigui, està valorat, en una ciutat viu molt més marginalitzat, jo crec, pel que he vist, per la meva experiència, tot tipus de persona que fuig del que seria la norma, no? Aleshores, bé, aquest és aquest joc, no? És la família, la immigració, la dictadura i una fragilitat mental que pot donar petits bèsties mares, no? Sí. Això no és un tractat filosòfic, és literatura, no? Clar, es pot discutir molt. Havent escrit... Perdón, si queréis preguntar vosotros, preguntad. Havent escrit aquesta primera part, encara que sigui inventada, vostè va construint la seva memòria? Sí, moltes vegades, sí, esclar. Moltes vegades tu pots haver-te fet una estructura una mica sabent quins temes vols tocar, però evidentment l'escriptura... Va obtenint respostes? No. Perquè de vegades, jo què sé, un tiet t'explica una cosa, tu ets conscient d'algunes coses viscudes i arribes com a fer un fil que et dona una explicació que, si l'has passat malament, però et dona una resposta que tu penses, hòstia, doncs, si ha passat això, potser
no és que se justifiqui, però pots arribar a entendre i posar-te en el lloc de la mare. En una època més medicalitzada com la que vivim ara, i no pas almenys la classe treballadora durant el franquisme, molta gent es tranquil·litza quan li diuen «Ostres, tinc TOC», no? El trastorn obsessiu compulsiu, que bé, ara ja sé, no? Que això de rentar-me les mans insistentment és perquè tinc TOC. Però de vegades autodefinir-se com malalt et dona una certa tranquil·litat. En aquest cas, potser sí que si jo de joveneta la meva mare hagués estat diagnosticada, potser sí que m'hauria estalviat sentir-me jo responsable, ara ja parlant d'una manera molt personal, d'alguna actitud seva, perquè quan ets petit penses si una mare s'enfada és perquè tu l'has fet enfadar. Com has de pensar perquè ella té canvis d'humor, sempre és una mica culpa teva, no? O sigui que en aquest cas... Però hi ha una cosa que l'he trobat bonica com a experiència i surt en el llibre. Sí que és veritat, vaig anar a trobar a un cosí pel qual la meva mare va ser una ànima salvadora. Total. Vaig parlar amb ell, és un cosí gran, i encara ara no m'ha tornat a parlar. No. Perquè, per ell era tot el contrari del que havia estat per mi. I em va agradar molt perquè vaig pensar que bé, no sé com explicar-ho, que bé també que hagi tingut gent que se l'ha estimat. I que bé veure aquestes contradiccions que comentava ben al principi, que una persona és diferent. No pots dir mai com és una persona, perquè som diferents en cadascú i en cada funció. I per aquest nen, creieu-me que aquesta dona, ella l'adorava, el seu nebot l'adorava, i és bastant cert tot el que explico aquí. Jo no em pensava que això fos tan cruel, però el meu cosí, això sí, em continua desitjant bon any i bon aniversari, però no ens hem tornat a veure. I curiós, la meva mare vestia molt bé, feia vestits, era brodadora, i ell acabat va ser dissenyador de moda. Totalment enganxat a la salvadora, no? I això em va agradar veure, em va tranquil·litzar, vaig pensar, bé, doncs aquesta mare bison, per una altra ha estat una mare àngel, genial. No sé, és com donar-la, oferir-la al món, em va agradar. I aleshores, bé, això que us deia també, hi ha un moment de transició, que és quan passa de la primera part a la... ja no sé a quina. Quan vostè diu, crec que la meva mare em pagava. Aquesta? Més o menys. Bueno, n'hi ha una altra, que és el llavi fendit, que és quan jo veig quina por tenia d'estar a prop d'una nena que m'adorava a mi i jo li dic no em donguis més la mà, no? I que, bueno, és un acte que jo l'atribueixo de cruesa meva. O sigui, jo també començo a fer una confessió de les meves crueses, no? Per dir-ho d'alguna manera. Em va semblar interessant recordar aquesta nena i com podem ser cruels sense adonar-nos-en, tot i tenir, jo devia tenir 10 anys, o ni això. Però aquí començo a explicar com es farà aquest llibre, precisament això. Em diu, tot i així, durant el procés d'escriptura ràpid i de reescriptura lent, s'anirà fent clar que escriure a la mare no té un propòsit de fer-la així monolítica. Escriure a la mare, en aquest cas, vol dir inscriure-la fora de mi, fer-la visible perquè es faci invisible en mi, o sigui, oferir-la als altres. Un escultor ens ofereix una escultura i de vegades què ofereix l'escriptor? Perquè un llibre no és l'escriptura.
també pot oferir l'escriptura, no? Si bé l'oblit no és mai del tot factible, l'escriptura ofereix la possibilitat parcial d'oblidar per raó d'una doble qualitat, esborrar a partir de la inscripció, és a dir, allò que ha quedat inscrit ja no està dins teu. L'escriptura et representa deixar anar. Recorda, Olga, que el llibre s'acaba amb un Let It Go, Beatles, John Lennon, em sembla, i que vol dir deixa anar, deixa-ho anar. I torno aquí, aquest llibre no s'havia de dir així. Ara us donaré pistes als peritatges i per què Lovecraft. Hi ha una cita, evidentment, de Lovecraft que diu, traduïda, en el cosmos hi ha un bàlsam que és molt amarg i aquest bàlsam es diu Nepente. Aquest llibre s'havia de dir Nepente, l'oblit, però a l'editorial no els hi va agradar i no va haver manera, però és fort això, us dono una mica de sociologia de la impressió, perquè qui manen ara les grans editorials són els comercials. O sigui, l'equip de comercials va dir Nepente, l'oblit, no vendrà. Una editorial petita té més llibertat, Bé, és molt curiós això. Què passa amb Nepente? Si llegiu, Nepente és una planta, que és una planta tòxica, és una planta opiàcea, però Nepente és el nom que li donaven els grecs, que provenia probablement d'un producte d'aquesta planta opiàcea, a la petita pastilla, podríem dir, un producte que li posaven als morts sota la llengua. Els opiacis fan perdre el coneixement i es deia que els morts, perquè no s'enyoressin del lloc que deixaven, els comminaven a oblidar. Això era un cop d'ull, una picada d'ullet al fugir. S'havia dit que jo era l'escriptora de la memòria i de l'exili i aquí us deia, oblidar també és molt necessari. Oblidar és imprescindible. I aquest llibre una mica és un elogi, si voleu, de l'oblit. Pot ser llegit així, no? Hi ha una... Acabo, Hi ha una part que no sé si no la dec haver descrit bé, perquè una persona... Vaig fer això. No sé si us passa que veieu una part del vostre cos i penseu, caram, és igual, tinc els dits igual que el meu pare, que el meu avi, les mans, i l'altre dia el meu cosí m'ho va dir, tens les mans com la Marina, i a mi em semblava... Quina pesantor. Una persona un dia fent una presentació em va dir, clar, què vols, això és genètica. No, és que la qüestió, jo no estic dient que tingui aquest dit de la mateixa forma, és si això equival a dir que sóc com la meva mare. O sigui, si aquest doble del cos equival a ser ella, un fragment d'ella, com una rèplica, una cèl·lula. És aquesta la imaginació que tenim, no? A mesura que ens anem fent grans també ens veiem més. Clar, com nosaltres vam conèixer els nostres pares que ja eren grans. En el llibre, quan vostè fa un incís... Em pots dir de tu, Em costarà. Jo penso, jo no em veig tan gran, però em deuen veure supergran, no? Els que són joves, perquè... Fa un incís amb una imatge, amb una amiga que li vol agafar la mà... Sí, exacte. Amb aquest comportament que vostè té, pot ser la primera vegada que es dona compte que és com la mare? Jo no sóc com la mare, no. Em vinc a referir... És la por a ser com ella. Això no m'he explicat bé, no? El primer que tu et dones compte que dius, hòstia, estic fent això com la meva mare i no està bé però no puc fer-ho d'una altra manera.
No ho sé, això com que són recreacions, aquesta és una escena de la meva infantesa que no... Potser està molt estirada, però em venia... Era una nena massa devota de mi. I jo era una nena amb unes ànsies de llibertat molt grans i el fet de que cada vegada que sortíssim a passejar, això era colònies, les colònies, l'estiu, la moguda, ella em donava la mà. I jo un dia, amb una escena, li faig entendre que no vull que me la doni més. Trobo que és una escena molt colpidora, perquè em vaig sentir molt culpable. No té res a veure probablement això, però la cruesa de la mare vaig pensar que ella l'havia sentit també. És una exageració. Probablement aquesta nena, que espero que visqui ara, no se'n deu ni en recordar. O potser sí. Però què vaig voler dir amb això? Doncs això, una nena que tenia més ànsies de llibertat que no pas que se l'estimessin. I això trobo que literàriament és més interessant que no la Caputxeta collint flors, vaja, saps? Que també hi ha, que en un llibre hi ha allò que en el moment de l'escriptura tu jutges que és més interessant o no, és com una mica fer una pel·lícula. Has de buscar alguna cosa que surti de... Tots tenim coses que surt de lo normal, però si ara estiguéssim en un taller d'escriptura, imagineu els records que sortirien, però heu de fer una tria. Quin trieu que digui alguna cosa que vosaltres considereu única? Perquè, clar, tots ens llevem al matí, prenem cafè, te o llet. Dit així, també es pot fer una novel·la molt interessant. Però, clar, potser que estem un pèl massa uniformitzats, però el que pensem quan prenem aquest cafè, etc. No? Vull dir que tu també has de buscar una anècdota que tu consideris que és forta. Després pot ser que no tingui resultat. És veritat que de vegades, estones, quan vas llegint, sembla una confessió i d'altres vegades sembla una construcció literària. Llavors, això és intencionat? És a dir... No, i aquí hi ha un treball molt elaborat. Olga, no sé si tu t'has fixat que constantment en la tercera part, com que és una confessió, es va canviant el tu, el vosaltres o el jo. I això que m'anava sortint d'una manera bastant espontània, vaig haver de llimar-ho bastant perquè el lector, la lectora, no es perdés, perquè sapigués que això era un monòleg interior i que a qui s'adreçava quan deia tu o vosaltres, de manera que sí que es va veient que aquest tu és la mare. Sí. No és una confessió que surt a raig. No, ja m'imagino, però de vegades sembla com que quan comences a parlar, és veritat que veus la conversació amb tu mateixa, i inclús com diria jo, recapacitar de dir, hòstia, potser no ho vaig fer bé. Que hi ha moltes frases que acaben, m'he equivocat, potser això no. És a dir, es nota que és una conversació amb tu mateixa, però sembla molt espontània. Això és un esforç de l'escriptura, que sembli espontani. La meva voluntat és escriure, saps? Perquè si no sí que faria llibres d'autoajuda. O sigui, que es vegi que és una elaboració, passa per la literatura, això, per a veure què et dona el llenguatge d'explicar aquella experiència o el que t'està passant pel cap. És que ara no se m'acudeix... Voleu que us llegeixi molt cap al final? Quan diu que li molesta que la mare plorés? És que això no me'n recordo ja on és. No. Voleu que us llegeixi un tros una mica cru però que està fet d'una manera que no és crua? Sí. Però que em sembla a mi que és molt bèstia? Hi ha una part que avui
Estava pensant en llegir una part final i no he pogut, que és la que has dit tu, Laura, la de l'agraïment. Això, si voleu llegir-ho, perquè em sembla que està bé, però dic no, aquí no me'n sortiré. Sí, és així, no, és així. Jo tampoc puedo. Hi ha una cosa que no sé si això sí que és molt personal i he gosat fer-ho molt personal, que de vegades, no sé si estareu d'acord, tendim, bueno sí, això és un clàssic, no? Tendim a fer amigues que s'assemblin a la mare i tendim, si ets heterosexual, a buscar amics o companys que s'assemblin al pare, no? Reproduïm. De vegades això pot anar molt bé i de vegades és un autèntic desastre. I aquí, ja no us dic més, vosaltres, les meves dones. És curtet, És curtet? Vosaltres, les dones admirades de la meva infància, adorades a l'adolescència. Vosaltres, dones que heu poblat el meu imaginari, dones fictícies, dones de novel·la, dones fortes, dones de foc, aus calentes, salamandres. També vosaltres, les meves dones de carn, dones de mirada llunyana, de veu greu, de paraules contundents i segures, dones acostumades a fer callar, a callar-me, condescendents, dones espines, dones ventosa. Vosaltres, que sempre teniu a punt la mofa, que us heu burlat de la meva candidesa, dels meus amors, dels meus vestits, dels meus cabells, que fins i tot us ha fet nosa el meu riure, el meu cos, la meva timidesa, que heu cregut veure en el meu silenci la meva feblesa, que hauríeu volgut tenir-me com un gos, que fins i tot gos us hauria fet nosa. Vosaltres, que heu barrat la meva relació amb altres dones, dones menys rutilants, tot i ser més lluminoses, dones que em donaven la mà. Veieu, aquí faig un incís com si estiguéssim a la classe. Aquesta mà és molt important perquè les mans, ja ho heu vist, ha sortit la mà que jo refuso de la nena, la mà de la mare, la mà meva, i també hi ha un cas clínic, que això és veritat, un cas clínic que vaig trobar en una revista de psiquiatria d'una dona amb depressió postparti que va intentar. Va començar a menjar-se la mà de la bebè i li va arrencar 2 dits. Bé, vosaltres que heu barrat la meva relació amb altres dones, dones menys rutilants tot i ser més lluminoses, dones que em donaven la mà, que se'm creuaven per camins exactament tal com passen els contes, dones amables a qui jo traïa en un intent de ser com vosaltres. Mai, però, he arribat a ser com vosaltres. Vosaltres, encantadores de serps, teniu totes un aire de família, infligiu una violència coneguda, un dolor habitual, dones que m'heu fet caminar corbada a cada violència, un dol, dones que ni em recordeu quan després d'anys ens trobem intempestivament pel carrer, per Facebook. Dones que m'heu fet buscar en els homes una part de vosaltres, com si ho repetíssiu en els cossos dels amants. En cada una de vosaltres hi viu una rèplica de la bèstia. El camí ha estat lent, aprendre que el dolor no és l'amor, sinó pla i net la seva absència. Avui, a punt de posar el punt final a aquesta escriptura, m'ha semblat veure-us per fi fent filera en aquest paisatge de tardor pels camins dels boscos de la selva a la comarca. Fa anys va ser ella, avui sou vosaltres, una darrere l'altra, que passeu com a espectres, vaporoses, grises, desdibuixades, brutes com un esbós al carbonet. Camineu sense tocar el terra, us confoneu amb la bromera, amb el baf que desprenen les aigües calentes que brollen de la terra. Aquesta nit sortiré a fer un tomb, sola. Diuen que plourà. Per fi m'asseuré al vell mig del camí, sense por de les panteres, i vosaltres, totes, desapareixereu per sempre, i em creuré que no he nascut de ningú. És una mica bèstia, però també m'agrada ser justa perquè com que estem en un moment que tot s'ha polaritzat molt i la violència contra les dones és evident, també pot fer
sacralitzar les dones, però hi ha dones que són molt dolentes. I bueno, aquí m'imaginava doncs això, totes les dones, si perdoneu, ara que estem aquí fent així aquest tipus de dona, no? També la comarca de la Selva dona per molt, no? Literàriament, recordeu, Dant caminant, entrant en el mig del camí d'una nit fosca, entrant a la boscúria de la selva, en fi. M'he enrotllat molt. En el llibre apareix el dolor físic com una càrrega molt present. Contínuament, sí, contínuament parla del tema de la mà, li fa mal la mà. Això és una ficció. És una ficció. No, perquè ho dic perquè sí, està bé. Realment moltes vegades somatitzem el dolor emocional físicament. Sí, clar. No, això és una ficció que m'ha anat molt bé perquè veieu que hi ha un recorregut, amb la mà. La construcció de la primera part és una dona, la Emma, que arrenca els dits de la seva filla. Quan va sortir el llibre, clar, ara ja circula menys, però hi havia gent que mirava les mans i els periodistes quan es va presentar em volien fer fotografiar així, els vaig dir, escolteu, però què és això? Quina poca imaginació, no? Clar, la mà em va donar per molt, perquè també surt la mà em sembla que és en aquest llibre, no?, que surt la mà de la creació d'Adam, o sigui, surten molt, la mà t'acull però també et pega, la mà del final. Exacte. Sí, però potser ho havia associat més al dolor físic en general. Em semblava com simbòlic el de la mà, però sí que és veritat que hi ha en les relacions familiars se somatitza molt el dolor amb el cos i llavors quan ho parles o quan ho escrius, per això si també havia passat, el que passa que si està el Covid per mig llavors és trampa, però si quan escriu realment es buida, això li crea una... No, a mi no em passa això. No, perdó. Si em permet, quina part? He dit que hi ha parts que són literatura i hi ha parts que són vincle. Aquesta part personal, de ràbia, que surt moltes vegades, no és solament literatura. Hi ha una part que es porta dins. Surt reflectida en moltes pinzellades cap a la mare, cap a una ràbia de viatge, un viatge de vindre d'allà cap aquí. Això, un criu, una nena, no ho sap. No, clar. D'on tu has tret tot això, vostè? M'ho imagino, perquè jo soc molt No ho pots dir. Bueno, es mi padre, tranquila, no pasa nada, no es personal. Però aquesta història que vostè ha explicat, els que som xarnegos, vam trigar de vindre del poble fins aquí 24 hores, 36 hores, i amb totes aquelles misèries venia amb una certa il·lusió de deixar alguna cosa terrible i anar amb alguna cosa desconegut, però que pitjor que allò no podia ser. Per tant, quan vostè fa aquestes pinzellades cap a la mare, què li va fer la mare o què va trencar-se amb la mare, què va passar amb la mare, no a nivell de literatura, perquè ho detall d'aquesta manera tan coneguda. Que ha estudiat casos per la relació personal o professional amb gent que ho ha tocat, sinó és la vinc a felicitar, perquè aquesta mala llet que hi ha només la tenim els que l'hem patit. Perquè, sap quina és la resposta, que sonarà molt prepotent? Sí. Perquè sóc escriptora. No. ¡Olé! No, perdoni una cosa. Se siente. Se siente. Perdoni'm a mi, No, és que... Anem a veure. Sempre es diu, en literatura, que els escriptors escriuen el que saben.
del que no saben no escriure. Que s'impliquin amb més interès o menys interès, estic d'acord. Però hi ha paraules clave que només sap un gitano, que només sap, ojo, que només sap, i llavors, per allò diuen, entre calés no vale la bona aventura. Dona unes pinzellades tan exactes, si no motives professionals, que dius, collons, com l'han encertat. És que jo sóc una xarnega també. Ah, clar, la meva xarnega, jo faig servir de xarnego per dir de tot, sí. A veure, la meva família materna, bé, jo he intentat imaginar com n'era de dur a principis del 20, que tot just feia poquet que els trens anaven, que deixaven anar carbó, que venies brutíssim encara que... Sí, però és que això és dels 40, dels 50, després de la guerra, quan van vindre fins als 60. No, ells no. No. Sí, la història nostra... Sí. Ah, no. Bueno, jo sóc molt sensible a les immigracions. He viscut en un... Això ho he vist que ho He viscut en un país d'alta immigració, la gent m'ha explicat històries, vaja, i jo crec que això forma part del dolor de la humanitat i m'hi puc, evidentment, no intentaré... La sensibilitat seva ha assumit part d'aquestes coses i pot ser vàlid, llavors sí, però té que tindre una referència. La humanitat... Una referència, aquest neguit que tenim, els que hem passat per nostre... Pero porque muchos han pasado por lo mismo. No, pero es que además ella ha estudiado, ella está formada. Por eso, pero que me venga a referir que a veces parece que lo que nos pasa a nosotros no le pasa a nadie. Y lo que nos pasa a nosotros le pasa a muchísima gente. Entonces, si ella parla, s'informa, investiga, passa a totes les famílies. Sí, però és que són El que passa que la manera que... les pinzellades, que només un que fa molt de mal, sí. Que per això li pregunto, on te les has fet? Sí, però estudiant, com jo, una loba, Bueno, estudiant, no s'havia de tenir. sí, clar, escoltant, clar, o imaginant també. És que no sé, no? Bueno, Vol dir que imaginant sense tindre una referència pot ser així? a veure, jo no pretenc que aquesta sigui l'experiència. No estem parlant d'això, estem parlant que hi ha temes. És com, però si ara haguéssim de fer una pel·lícula sobre l'arribada d'aquestes franceses vídues a Catalunya, que és un fet històric molt poc estudiat, però que hi trobareu referències, bueno, hauríem de fer un escenari. L'escenari, és el meu. Una pel·lícula és més o menys bona segons la capacitat que tingui una persona d'acostar-se al tema amb tota la humilitat del món. Si no fas cromos. Que sàpiga que l'admiren. No, això queda clar. En molts capítols ens ha tocat la fibra. Sí, I ens ha tocat la fibra segurament sense intenció per part de vostè. Però els que ho hem patit sí que ho sabem. I per això volíem saber la recepta de la paella. De vegades, quan passes segons que experiències, no pots posar-li paraules. Llavors, i a més, jo estava a casa i estava llegint i estava fent fotos i enviant-li a mon pare. Pum, pum, pum. Per coses comunes que podeu haver sentit, no? Sí. Però ella com filla i jo com fill de... Ojo, no és que ella i jo haguem tingut una altra relació, sinó que... Fixi's si és complicat. La meva història... Això és interessant, Això és interessant. Fixi's vostè que no hi ha una relació directa. Sí, és amb la mare, no? Ella és Tu amb amb la la mare. meva dona, Clar. i jo és amb els meus pares, que no tenen res a veure amb la meva dona. Però està parlant i ara així... Perdona, no, ja no. És la confiança. Sí, ja veig molta confiança. Jo m'he sentit identificada, ¿vale? I res a veure amb la mare. Clar. Clar, és que és això. És que és això. Però em sembla que ells també, Són com a fills. Sí, però jo
la meva filla. O sigui, encara més... Ui, 3 generacions aquí, vull dir que moltes ja. de les emocions i moltes de les coses que estàveu explicant, jo deia, ostres, doncs li estic posant noms, no? Jo tinc una filla que va tenir, bueno, que té TDA, vale? Està recuperada de més, doncs explica situacions, per exemple, el que deies que està superalerta. Jo és algo que he desarrollat. La mare sempre estem alerta, vale? Però el que deies de, ostres, segons com vingui, segons com s'aixequi, segons es pentini aquell dia, doncs tu ja saps que, cuidado, que avui te farà aquesta trastada o te farà l'altra, no? Vull dir que el que tu preguntaves, que d'on surt tot això de la vida, seria una de les respostes, crec jo. I també d'això, de l'experiència, no? De la gent, vull dir, i després li poses dibuix. En el llibre de Fugir és el més vell que teníem, hi ha un... També l'heu llegit? Sí. Que explica que... Avui dormiré bé. Acabaràs abans preguntant-li que no has llegit. No. Hi ha un moment que un company seu li explica que recorda quan va arribar a casa i la seva mare li va desaparèixer el gos, perquè brodava molt, perquè... I després es comença a fer com una batida de situacions que viuen gent que vostè coneix, no? Que tenen la seva vida, però estan anclats en aquest record que potser els condiciona perquè no poden desfer-se. No hi ha manera d'oblidar-lo. Exacte. Aquesta era la idea d'aquest llibre, l'oblit, d'alguna manera. Però clar, com oblidar? És que clar, si tens una cosa per oferir, com és l'escriptura, ja està inscrit. És que fixeu-vos que les cultures han estat molt llestes. Què fem en els morts? Els hi posem una làpida. Ara jo, no sé, la qüestió de les cendres és un tema. Però bueno, la inscripció és... Quan l'absència no t'assegura que hi ha hagut presència. És la lletra que et fa present una cosa. Aquí hi ha estat la lletra, que no és només la inscripció, pot ser un tòtem, un pal. Aquí ha existit alguna cosa, no? Però si tu no tens ocasió, que és el que passa en els genocidis, no? Els camps de concentració, el no poder enterrar els morts, com et desfas d'això, d'aquesta traça de la teva família? Estàs com tota la teva vida, és potser una trajectòria per poder dir aquí poso la pedra. I a mi em sembla molt important, ara no parlarem de la cremació, però clar, la cremació pels occidentals és una cosa molt pràctica. Jo me'n vaig adonar perquè la meva mare va fer una altra cosa que jo no volia, ser cremada, no? I clar, es va fer segons la seva voluntat, però a mi em va trastocar molt això. I després vaig pensar, clar, les cultures orientals on hi ha cremació, també hi ha transmigració de les ànimes, és a dir, es tornen a reencarnar. Ja no és l'absència absoluta. Nosaltres on anem a retre homenatge als morts avui en dia? Al mar? Sí, bueno, queda molt bé, és molt còsmic, però no ho sé, això és una cosa molt personal, però que com que hem fet un buit tan gran sobre la mort que ara ja no tenim ni morts, d'alguna manera, perdoneu, això és molt personal, però ve al compte pel que tu dius de pots deixar anar quan ho has inscrit i has dit fins aquí arribo, punt i final, no? És que és la meva manera de veure-ho. I en això d'aquest noi, aquest home que vaig conèixer, és un cas molt trist perquè aquest noi era fill d'una persona que va sobreviure a Auschwitz. Ell se'n va de petit de campaments, tenia un gosset i clar, el gos l'enyora. I es veu que en aquests 3 dies, jo què sé, d'absència, de campaments, el gos es va posar a plorar i a la seva mare li va recordar. La història és més del que explico, Sí, ja m'imagino.
li va recordar els crits del camp i el va matar. Bueno, clar, és que la gent t'explica moltes coses, sobretot això que comentava, veu, una amiga meva tenia una mare també supervivent que no podia anar al dentista, perquè abans el dentista, si et feia cremada, se sentia olor de pell cremada. Bueno, clar, això és impossible que no ens toqui, els genocidis actuals, les guerres. Si llegiu l'Alexandre Alexevich, clar, però clar, com ens desempalleguem d'això? Perquè també és molt injust que la gent hagin de viure amb el pes del dolor dels altres. Una cosa és la simpatia, la solidaritat. Clar, perquè aquestes persones llavors la veus com al principi del llibre, ficades dintre de la pedra, clar. Exacte. Bueno, en el cas d'aquest home fa teatre, i és una manera, i hi ha molta gent que fa, no cal ser artista, però... No? Però també dir la llibertat de dir adeu. Com se sent vostè després d'escriure el llibre? Doncs això és un misteri, perquè molta gent, fins i tot que escriu, diu sento un buit. Jo no sento cap buit. Potser és perquè ja estic escrivint. Potser perquè va passar el dol, ara ja és una pregunta directa, amb la seva mare abans que ella morís? Bueno, clar, l'Alzheimer, perdoneu, l'Alzheimer et dona... que és mentida, Et penses que l'Alzheimer ja et fa acomiadar de la persona que era abans i no és veritat, Jo, quan em sembla que això ho dic aquí o a la... Sí, ja sé el que va dir. No, a l'altre. Quan la gent em deia que bé que ja s'ha acabat... Ho dic aquí, sí, però jo pensava que es feia... Hi ha un moment a l'altre llibre que diu que quan una persona té Alzheimer, quan ella va perdent la memòria, realment nosaltres, el nostre patir és perquè ens està oblidant a nosaltres. I perquè nosaltres, exactament, estem deixant d'existir una mica, no? I és molt fort. Perquè és veritat, no? Si ho penses egoistament, penses, perds els records i demés, però constantment estàs pensant, però s'està oblidant de mi. Sí, però això és preciós, És terrible i és preciós, perquè això vol dir realment, és que això sí que seria un principi polític per estimar-nos els uns dels altres. Perquè qui ens dona la identitat és sempre una altra persona. No, és que és així. Jo me'n recordo del que vas fer quan tu eres petit. Ara aquí, quan el pare o la mare falta, qui ens recorda això? Un cosí, com en el meu cas que tinc, que és molt gran. Avui he sentit una conversa d'una senyora de 101 anys amb nens de 6 que li preguntaven coses. Què se sent quan es té 100 anys? I sí. Què és el més dolorós d'arribar a 100 anys? I ella, que no era una dona no gens depressiva, no transmetia això als nens, els deia que les persones a qui jo estimo ja no hi són. No? Clar, amb qui poden dir el món aquell, no? És interessant això dels altres, no? Escolteu, amb aquesta intensitat, poques vegades,